Per raó dels seus càrrecs, durant els més de 20 anys que englobaren la dictadura de Primo de Rivera, la Segona República, la Guerra Civil i el primer franquisme, Vidal i Barraquer esdevingué un personatge clau en els debats que s'estaven produint sobre el paper de l'Església. Sempre amb una actitud conciliadora, la seva postura fou de defensa ferma de la independència de l'Església davant les ingerències del poder civil. Les seves pròpies paraules, ni laïcisme ni clericalisme, defineixen el camí que va seguir per damunt de les diverses polèmiques. Segon, declaro que sóc innocent de totes les acusacions que contra mi han estat fetes. Sé qui són els qui m'han acusat i el motiu per què ho han fet. Res ni els he dit ni res no els he demostrat. I a tots he perdonat i perdono de tot cor.